dia de festa el que es viu i així a Beniarjó, com de sis moments este auditori es vestirà de gala per a rebre el seu veí més internacional. Juan Manuel Ribes Coll serà nomenat fill il·lustre de la localitat. Este artista ha recorregut mig món en les seues obres i junta a ell el nom de Beniarjó, la seva localitat natal. Juan Ribes Coll, fill il·lustre de Beniarjó, tot un honor perquè no és només fill il·lustre, sinó el primer fill il·lustre de la localitat. El primer fill il·lustre. És una sorpresa que m'ha donat el meu poble. O sigui, en la vida em pensava que tornar a Beniarjó fos en aquests honors. En la vida m'ho hauria esperat. Estic agraït a tot el poble i a tota la gent que m'ha fet fill il·lustre d'aquest poble. Quan li van comunicar que anaven a anomenar-lo fill il·lustre, qui li ho va comunicar i què és el que va pensar? Pues m'ho va comunicar l'exalcalde d'antes, Marc, i quan m'ho va dir jo ni m'ho creia. O sigui, va ser una sorpresa molt gran. O sigui, vaig venir a passejar, em va ensenyar tot l'Ajuntament, i quan vaig veure el Saló de Plenaris, que hi havia un quadre molt xicotet enmig, dic, ahir el que faria falta seria un quadre molt gran. I em va dir, pues ja pots començar a fer-lo. I el vaig fer i va tindre molt d'èxit. És un paisatge vist des del riu Serpis, que és com una abraçada a tot el poble de Beniarjó i al riu. Aquesta distinció no només és ja pels mèrits professionals, que en són molts, sinó també per aquests detalls que ha tingut vostè en el seu poble. Sí, a part d'això, ha fet moltes coses que m'han demanat també. Tinc un mural fet als carrers de Beniarjó, defendent a les dones maltratades. Després tinc també un quadre que vaig regalar a l'església de Beniarjó, que és el Sant Joan Baptista. I, qualsevol cosa que em demanen a l'Ajuntament, estic dispost a tot el que ells vulguin. Llicenciat en Belles Arts, quan va decidir dedicar-se a este món? Quan vaig llicenciar en Belles Arts, el que vaig fer va ser córrer per tot el món. Vaig estar estudiant en París, vaig passar per Itàlia, vaig passar per molts llocs. I al final vaig vindre a travessar Espanya i he fet una quantitat d'exposicions que podria dir-te que individuals duré al voltant de 60 i col·lectives com més de 100. L'altre dia el meu fill estava més o menys comentant la quantitat de quadres que havia pintat i va calcular que sobre quadres en llenç tindré al voltant de 6.000 quadres. O sigui, estan repartits per tota Europa i part d'Amèrica també. O sigui, que estic molt content pel món que vaig triar, que va ser el de la pintura. Un recorregut molt internacional, però com vindre a casa no hi ha res. No hi ha res. El lloc i més este lloc tan emblemàtic com és Beniarjó. I a vegades diuen que nadie es profeta en su tierra, però en este cas la dita eixa no la fem bona. Pues això és un, no sé si refrà, però això és una cosa que està diguent moltíssima gent, tant del poble com fora del poble. Se ho ha recibit moltíssimes vegades. Juan, moltes felicitacions, enhorabona i a disfrutar de la vetllada. Molt bé. Gràcies a tu, gràcies al poble, gràcies a l'Ajuntament i gràcies a tot el poble de Beniarjó. Molt bé, seguirem disfrutant de les seves obres. Vale, moltes gràcies. Marc Estruig, instructor de l'expedient de fill il·lustre de Ribes Coll. Quins són els motius que van fer tirar endavant aquest expedient per a fer aquesta distinció? Pues la veritat és que vam reconnectar en Joan després d'alguns anys i vam idear de fer una exposició antològica en el poble i això van començar a posar això, vam veure la barbaritat d'obres, vam ocupar tres espais municipals, la sala d'exposició i un edifici multiús que tenim per poder exposar tota l'obra d'ell, i en aquest moment vam pensar, dic este home, el currículum que té, el bagatge que té, és necessari que li fem, que com ell, portant el nom de Beniarjó que comporta per tots els jocs, diguem de distingir-lo d'alguna forma. I en Beniarjó no teníem ni siquiera reglament, i vam fer per aprovar el reglament, que es va aprovar en el 2019, ja en la idea de fer-li este homenatge i concedir el títol de fill il·lustre. Un reglament fet a posta ja, quina millor manera d'això per a poder encetar el capítol de distincions. I a més es va aprovar per unanimitat. El de concedir el títol va ser per unanimitat de tots els partits polítics, tots li reconeixem tot el que ha estat fent, el que ha fet pel poble i el que està dispost a fer, que ho sé de bona tinta, que ell està dispost a col·laborar en tot el que necessita el poble i tot el que li demanem. Què és el que més destacaria de la figura de l'artista del veí més il·lustre i més internacional? Ara, com a artista, sols veure la seva obra, com capta la llum, com
aquests colors, aquesta forma. Així tenim un, en el saló de plenaris, en el fons de la paret del saló de plenaris, un mural enorme que ens el va fer, li se va ocorrir ahir fer-lo, ens el va fer, mai ha volgut res a canvi, i es veu quasi que és una finestra oberta, que més d'una paret pareix una finestra oberta al riu. És increïble l'obra, a mi m'encanta molt, què t'ha de dir. I prepararem més exposicions com aquesta antològica que van fer? Sempre que ja sigui dispost, evidentment l'Ajuntament i l'Ajuntament vulga, i suposa que sí, és a dir, jo crec que Beniarjó està dispost a obrir-li els espais culturals que té per aportar-hi els seus quadres, el seu art, així a Beniarjó, que és el seu poble i és el seu veïnatge. En tants mèrits va ser fàcil redactar aquest expedient? Per supost, és més, ell va col·laborar també en ell, em va donar un dossier, en molt d'això té mèrits més que suficients, tampoc va ser un gest difícil. A tots els que preguntaves, tots creuen que és mereixedor d'aquesta distinció i, evidentment, pues, també, per això també va haver unanimitat en l'Ajuntament a l'hora de concedir-lo. S'aprovava per unanimitat i imagina que també, si li haurien donat a votar als veïns, també per unanimitat. Quasi cert que haurà sigut per unanimitat i en tot el carinyo, perquè li tenen molt de carinyo. O sigui, es demostra quan ve així que gent que quasi que no pot, no eix de casa mai i se n'apostes a vindre, a estar al seu costat, i és que ell correspon també a la gent d'aquesta manera. Enhorabona no només per a l'homenatjat, per a l'Ajuntament, sinó també per a tot el poble, perquè tindre un veïn tan internacional no és fàcil en un poble tan xicotet. És cert, Beniarjó és un poble menut, però tenim un... no sé si serà l'aula, tenim un caldo de cultiu, en què sí, hi ha artistes i hi ha gent de cultura important, sí. Pues esperem que disfruten de l'acte i sobretot a passar-ho bé, que és una nit per a tindre molt en compte i disfrutar-la. Molt bé, moltes gràcies i això és el que esperem, sí. Gràcies. Alcaldessa de Beniarjó i Vallinarès, dia de festa, dia gran, avui així en la localitat. Pues sí, la veritat és que sí, estem molt il·lusionats, la veritat, estem, jo crec que tots nerviosos, perquè és la primera vegada que el poble del Beniarjó, l'Ajuntament, concedeix aquest honor. En l'any 2019, pense que era en el mes de maig, es va aprovar el reglament d'honors i distincions del nostre poble, i en setembre del 2019 es va començar a instruir l'expedient per fer a en Joan Ribes Coll, fill il·lustre del poble de Beniarjó. I bueno, la veritat és que per a nosaltres és un orgull que una persona com Joan pues siga el primer que rebrà este títol. Sí, perquè parlava de 6.000 obres repartides per ahir, uns llocs on sempre ha portat el nom de Beniarjó, que ha posat, com aquell que diu, en el mapa. Exactament, sí, perquè ja sabeu que Beniarjó és un poble menut, però bueno, la veritat és que tenim molts grans talents així en el poble. Un d'ells és Joan, que ens ha portat el nom del poble per tot arreu del món, i a més ell ha volgut deixar un xicotet, diguem, de la seva essència així en el poble, com vos ha comentat ell. Tenim en el plenari un mural que ocupa tota la paret, d'una vista en perspectiva de lo que és el poble de Beniarjó vist des del riu, que és un mural preciós. Tenim també, ens va fer un quadre d'Ausias Mar, que avui el tenim així exposat en l'auditori per fer la entrega, i després també pues, tenim el mural en la paret que va fer contra la violència de gènere. Tenim un altre quadre que són els tarongers. En fi, es va fer una exposició també de tota la seva obra impossible, però bueno, de la majoria exactament d'ell. I bueno, no sé, pense que per nosaltres és un orgull el que una persona i un talent com Joan pues hagi nascut així, i en fi, que ens deixi pel patrimoni municipal pues, part del seu ingeni i del seu ser artístic. Escrivies, explicaves totes aquestes obres que n'hi ha així, que els veïns poden disfrutar. Ampliarem ara en aquesta distinció que té de fill il·lustre, ampliarem la col·lecció així al poble. Bueno, pues jo suposo que sí. Espere, perquè a més, bueno, Joan, a més d'això, ell col·labora sempre amb nosaltres en l'Ajuntament, en qualsevol cosa. De fet, ha fet els cartells també ja fa 2 anys, l'any passat, perquè no es va poder fer, Festival de Música i Dansa, que fem internacional, i ell també és el que ens prepara els cartells, i bueno, ha sigut jurat en concursos que han tingut de targetes de Nadal. L'any passat també
també va fer un calendari en obres d'ell que es va repartir per tot el poble. I, bueno, i com ell sempre diu, podem comptar en ell per tot el que vulguem i nosaltres, lògicament, ens aprofitem, clar. I ara una pregunteta, qui està més il·lusionat en este acte d'avui, la senyora alcaldessa o l'homenatge? Pues ell diu que està nerviós, però jo encara estic més, perquè la veritat és que portem molt de temps esperant i bueno, jo esperem que tot isca bé, que siga del seu agrat i que tots els que estiguem i sobretot ell pues, passi una bona estona i bueno, i sent que ha volgut, que estic segura que sí per tota la gent que vindrà i per tot el poble. Que se ho mereix. Pues segur que mereixo un homenatge, que disfruten d'esta nit i sobretot que siguem disfrutant de les seues obres així a la Beniarjó. Exactament, això esperem i convidem a més a totes que mos senten i a tots els que mos veuen per a que vinguen i per a que puguen disfrutar de la seva obra tant en el carrer com en la església, com ha comentat Joan, com a si mateix en el nostre ajuntament. Perfecte, moltes gràcies. Gràcies, gràcies a vosaltres. Gràcies per estar presents en aquest acte tan entranyable per a l'homenatjat i per a tots els que avui ens trobem ací. Per primera vegada anem a procedir a retre honor
a una persona del poble, declarant-la fill predilecte de Beniarjó. Els motius es detallaran les persones que intervendran a continuació. La nostra alcaldessa, Eva Llinares, l'instructor del procediment i regidor de Compromís, Marc Estru, reiterar-vos el nostre agraïment i el de Juan a totes i tots i doni pas ja a Eva Llinares, alcaldessa de Beniarjó i representant de tota la Corporació Municipal. Membres de la Corporació Municipal, fill il·lustre, Joan Ribes Coll, familiars i amics de Joan, representant de les associacions del poble, agrupació musical, a totes i a tots, molt bona vesprada. Com a alcaldessa de Beniarjó, és per a mi un honor donar-vos la benvinguda a l'acte de lliurament d'insígnia i diploma de fill il·lustre del poble de Beniarjó a en Juan Ribes Coll. Joan, totes i tots els que el coneixem el tenim en una gran estima. Gràcies. No tens més que veure la gent que ha vingut avui a veure i a estar en tu i compartir este acte. Eres una persona entranyable, d'espírit generós i desinteressat, i a més, eres un gran artista. L'estima al teu poble queda reflectida en les obres que has donat generosament i que avui formen part del patrimoni de Beniarjó. Sabrem valorar-les i cuidar com es mereixen. Gràcies per tant. El 26 de setembre de 2019, mitjançant acord plenari i per unanimitat de tots els membres de la Corporació Municipal, s'inicia l'expedient de concessió de títol de fill il·lustre de Beniarjó a en Juan Manuel Ribes Coll, d'acord amb allò que disposa l'apartat 2 de l'article 12 del Reglament Regulador d'Honors i Distincions de l'Ajuntament de Beniarjó. El 13 de novembre de 2019, mitjançant decret d'alcaldia 2019/488, es nomena com a instructor de l'expedient a en Marc Estruix Moran, regidor d'esta corporació municipal i portaveu del grup municipal Compromís en aquest ajuntament. Marc Estruix ha sigut la persona encarregada de recabar els informes i mèrits necessaris per acreditar el nomenament de fill il·lustre, tal com es regula en el Reglament d'Honors i Distincions. El 30 de setembre de 2021, el ple de l'Ajuntament de Beniarjó acorda per unanimitat nomenar fill il·lustre del municipi a en Joan Manuel Ribes Coll, en reconeixement dels seus mèrits personals i singulars i la seva aportació al patrimoni cultural, el qual repercuteix en benefici i honor del poble de Beniarjó. Servisca este merescut homenatge com a reconeixement de la figura de Juan Ribes Coll, fill il·lustre del municipi de Beniarjó. Gràcies. Bona nit a totes i a tots. Benvinguts així, familiars, amics, Corporació Municipal, Banda Auxer Mar, representants de les associacions del poble. D'aquest acte de nomenament de com a fill il·lustre de Beniarjó a Joan Ribes Coll, he tingut jo l'honor d'instruir l'expedient, que ha sigut a la volta fàcil i difícil. Fàcil perquè mèrits li'n sobren massa, i difícil perquè és que n'hi té molts de mèrits. Replegar tota la documentació ha sigut un dossier prou important. Jo també vull fer un xicotet repàs del que són els mèrits, un xicotet repàs perquè si no podríem estar així tota la nit anomenant coses. Entre altres moltes coses, Joan Ribes Coll, nascut a Beniarjó l'any 46, s'inicia la pintura en l'any 62 amb José Segrelles. Estudia pintura i dibuix a Madrid amb el mestre Penya, el curs 63-64. Ingressa a la Gran Somier de París l'any 65. Fa estudis de pintura a Roma amb el professor Tucci i a Florència al taller de Rosso l'any 1966. Als anys 69 al 73 fa els seus estudis de pintura a l'Escola Superior de Belles Arts de Sant Carles de València, d'on és actualment llicenciat en Belles Arts.
està guardonat amb el Premi Nacional de Pintura de l'Excel·lentíssim Ajuntament de Xàtiva l'any 1972. Obté l'accèssit al 4 Certamen Nacional de Pintura a Almeria l'any 1973 i realitza des de l'any 72 fins pràcticament ara, quasi de manera ininterrompida i al llarg de tot l'Estat, exposicions, la majoria d'elles de forma individual i també moltíssimes de forma col·lectiva. 60. Finalment, en l'any 2018 va realitzar a Beniarjó, al seu poble, l'exposició antològica Ribescoll, exposició retrospectiva que es va fer en el mes d'abril del 2019. Este artista, natiu de Beniarjó i de reconegut prestigi, col·labora de manera destacada i desinteressada en el nostre poble, realitzant i donant diverses obres al municipi, com han sigut el quadre Paisatge Beniarjó de Tarongers, que està al despatx de l'alcaldia, l'Auxes Marc, que el teníem així, elaborat per l'exposició antològica que es va fer en el 2018, el mural, que molts heu tingut l'ocasió de veure, que està al Saló de Plenaris, un mural de 5 panells amb vistes de Beniarjó i realitzat expressament per al Saló de Plenaris. El mural, Una llàgrima més, pintat al carrer Joan Rico, on denuncia la violència contra la dona. També ha regalat a l'Església la representació de Sant Joan Baptista a l'Església del nostre poble. Ha col·laborat elaborant cartells per als diversos festivals de dansa, amb el calendari, és a dir, que Joan, crec que en nom propi, i si m'ho permeten, en nom de tot el poble de Beniarjó, moltes gràcies per contribuir amb les teues obres i les teues accions a prestigiar el nostre municipi. Enhorabona, Joan. Gràcies. I ara Vicent Mascarell, veí del poble, ha volgut també aportar el seu sentiment cap a Joan. Bueno, bona nit a tots i a totes. Moltes gràcies, Joan, per deixar-me participar en aquest acte i convidar-me també a participar i a dir unes paraules respecte al que hem viscut aquests dos anys que fa que ens coneguem, que hem estat conversant, que hem estat diverses vegades junts xerrant de la vida, de l'obra, de l'artista, del poble i dels records que tens de jove i que contant-te jo històries recordades i dius, com pots ser tan jove i que em comptes a mi aquestes coses? Gràcies a tu, gràcies a tu, Vicent. I la veritat és que el que ell sempre diu és que ens coneguem gràcies a l'art. No som, ni som família, ni som amics, ni tenim la mateixa edat, però és gràcies a tu. Però hem fet una bona amistat, sí. Hem conegut a la meva família, hem conegut a la meva filla, ens ha convidat a sa casa, hem estat el més a gust. I en primer lloc voldria donar-te l'enhorabona del reconeixement d'este poble. També a la Corporació Municipal per començar este camí que jo crec que hauria aportar-se més gent i que és reconèixer els veïns que donen el per a este poble i que crec que ja era hora que reconeguem els nostres veïns que aporten el que tenen i el que saben i que fa que tot siga una miqueta millor. Després, ressaltar que res, que Joan, conforme l'he conegut, voldria dir pues, que és una persona cosmopolita en majúscules, que ens dona alegria a tots, que igual es fan els joves que els vells i que sempre té una paraula amable per a tothom, almenys des de que jo jo us recordo perfectament el dia que ens ficàrem en contacte i és que a la teva obra en una llàgrima més va haver ahir una estranya decisió la qual ràpidament vaig dir a soques, no? D'alguna manera, i Joan se'n va enterar i diu, este xic no en coneix de res i es tira el bou per solventar ràpidament i que això s'arregli. I aleshores, pues res, a partir d'ahir, jo he estat dintre casa, estem molt agraïts en el poble de Beniarjó per les teves obres que ens deixes, com l'anomenat Marc, els quadres, els diferents quadres, el mural del Saló de Plenaris, el Sant Joan Bautista de l'Església, el mural que hi ha a casa d'Isabel de Favareta, que és preciós i denuncia aquests problemes que tenim de la violència contra les dones, que qualsevol persona que s'encadigna i respectable entén perfectament el missatge i sap de què estem parlant. Jo sí que m'agradaria ressaltar que els artistes, moltes vegades la gent té un concepte, jo crec que molt equivocat, i que es pensa que no hi ha un esforç darrere, que la gent viu massa bé, que es guanyen un munt de diners sense massa esforç,
I és de reconèixer que és les persones que donen art, igual que sigui la pintura, la filosofia, la música, el cinema, el teatre, la dansa, pintura, art i cultura, són necessaris per tal d'alimentar l'ànima. Les persones sense alimentar l'ànima en coses precioses que serien bàrbars, només voldríem que veure televisió, estar al Facebook, de la feina a casa i casa a la feina, també és necessari que omplim les nostres ànimes amb llum, amb colors, amb diversió, si és el cas, amb alegries, amb penes i amb històries que ens obliguen i que ens facin evadir-nos un poquet d'este món tan dur i al mateix temps estar presents. Respecte a la seva obra, ell sempre em diu, conta'l el que dius a mi respecte al que t'aporta. La veritat és que jo, des que he vist les seves obres, el seu detall és impressionant. Jo les cosetes que he vist per ahir, les poquetes exposicions que he vist, mai he vist uns blaus tan preciosos que recorden un mineral quan es trenca i té els seus prismes distints i aporta els seus blaus distints, i que això a mi m'agrada moltíssim i ell volia que ho diguera, i ho dic, i és així. Fixeu-se, aquí no vaig a molta missa, val la pena anar soles per voler el quadre de Joan. Trenca en que tota la vida ha sigut l'art religiós per a mi, no? Que sempre han sigut rubios i bonics i guapos, tots els àngels, tots els sants, tots bonics, i ell ens ha fet, sí que ens portava un poquet al pescador de Galilea amb el seu traje quartejat, amb el borret que tenim en el nostre escut i que representa perfectament tots ens ve al cap, el nostre poble, quan veus el quadre, i el nostre patró, que és Sant Joan Bautista. I res, dir-te també a cinc públic que la paella que tenim pendent es farà. La paella es farà, ara que està la llei de pandèmia pareix que era remetent, pues, a veure si la gent se'ns animem, ens tornem un poquet d'alegria i tornem a gaudir de les persones, de les relacions i de l'afecte que és necessari en una societat. No sols por des de lluny i pel telèfon, sinó tocar-se, abraçar-se, sentir-se, que és el més important, sentir-se volguts i sentir-se estimats. I és, bueno, ja per acabar, dic que espero que encara vinguis més per ací, que el deixes caure més per el poble, que continues aportant-nos, que és important per a la gent que gaudim en la teva obra, que gaudim en l'art, que això ens enriqueix i que jo no sóc aquí, però en nom de la gent que conec o en qui menege o en tot el poble de Beniarjó, agrair-te que ens facis la vida un poquet més feliç a tots els que disfrutem. Gràcies i bona nit. I ara Eva llegirà l'acte on es va decidir el que es nomenaria. Maria Canet Amat, secretària interventora de l'Ajuntament de Beniarjó. Certifique que l'Ajuntament ple, en sessió ordinària celebrada el dia 30 de setembre de 2021, adopta, entre altres, el següent acord. Aprovació, si és procedent, nomenament de Juan Manuel Ribes Coll com a fill il·lustre del municipi. Proposta, acord. Primer, nomenar a Juan Manuel Ribes Coll com a fill il·lustre del municipi per la seva tasca cultural, la seva col·laboració incondicional amb aquest Ajuntament i amb el poble de Beniarjó, realitzant i donant diverses obres al municipi, com són el quadre del paisatge de Beniarjó entre tarongers que tenim al despatx de l'alcaldia, l'Ausias Marc exposat a la vitrina de l'edifici consistorial, el mural de 5 panells amb vistes de Beniarjó instal·lat al Saló de Plenaris, el mural Ni una llàgrima més, pintat al carrer Joan Rico, denunciant la violència contra la dona, la representació de Sant Joan Baptista exposat a l'església del nostre poble i més recentment l'elaboració del cartell del 20è Festival Internacional de Música i Dansa de Beniarjó. Obres que han contribuït i contribueixen a prestigiar el nostre municipi de Beniarjó. Segon, comunicar el nomenament a l'interessat citant-li perquè el dia i lloc que s'acorde prèviament acudisca a la sessió solemne en la qual es procedirà a lliurar-li el diploma i la insígnia que acrediten el títol de fill il·lustre del municipi. Aquesta sessió se celebrarà en un acte públic amb la major solemnitat possible.
Tercer, inscriure en el llibre Registre d'Honors i Distincions el títol concedit perquè quede constància del seu lliurament. Quart, elevar aquesta proposta al ple perquè resolgo l'expedient procedint-se a la seva aprovació per la majoria absoluta, fixada en el Reglament d'Honors i Distincions de l'Ajuntament de Beniarjó. Cinquè, exposar aquest acord de concessió dels honors i distincions en el tauler de dictes de l'Ajuntament de Beniarjó i en la web municipal. La presidència obre el debat i es produeixen les intervencions que es poden consultar i escoltar en el fitxer d'arxiu, al document, així com l'enllaç que figura a continuació. Finalitzat el debat, l'Ajuntament ple, amb per unanimitat de senyors regidors assistents a la sessió, eleva a acord el dictamen transcrit i perquè en preguin coneixement i tinga els efectes oportuns, a reserva dels termes que resulten de l'aprovació de l'acta definitiva, d'acord al que disposa l'article 206 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals, lliure el present amb el vistiplau de la senyora alcaldessa presidenta, doña Eva María Llinares Martínez, en Beniarjó, a data de la signatura. Per a tu, per al teu arxiu i pa que tinguis. Moltes gràcies. Un record. És el moment en què la nostra alcaldessa Eva Llinares trae un pie a la medalla de Thank you.
al poble de Beniarjó amb tot el meu carinyo i agraïment. Sempre vos duré en el meu cor. Ribes Cor. Senyor alcalde, senyor exalcalde i actual regidor, senyores regidores i senyors regidors de l'il·lustríssim Ajuntament de Beniarjó, estimada Rosa Montaner, familiars, amics i poble sencer de Beniarjó. Gratitud és la primera paraula que em ve al pensament en aquests moments. Agraeix de tot cor la distinció que heu fet a la meva persona en nomenar-me fill il·lustre del poble. En cap moment de la meva vida podria pensar que jo fora protagonista d'un acte com el que avui vivim, en un lloc tan emblemàtic per a un poble com és el seu ajuntament, on persones i idees es troben per a millorar la vida dels seus ciutadans. Gràcies de tot cor una altra vegada. Ara fa més de 50 anys que vaig eixir del meu poble. Eixa xicoteta pàtria tan menuda per grandària, però tan gran en humanitat. I ara em prenc el viatge de retorn a Beniarjó. A eixa Quintaca d'Ulisses, després d'un trajecte que ha sigut llarg, ple d'aventures i, sobretot, farcit de riques experiències. Més de 50 anys en què he portat Beniarjó al meu cor i també a la meva obra pictòrica. Arreu del món, allà on he fet alguna exposició, en tots els catàlegs he volgut que es començara, diguem, nascut a Beniarjó. Al llarg de la meva vida he tingut Beniarjó a tot hora present a la memòria i a la meva pintura. Sempre he cregut que arribar ací de nou era el meu destí. Però el que no podia pensar mai era que eixa tornada estiguera protejada amb estos honors. Les experiències que de xiquet vaig viure ací van fer possible que jo poguera dur a terme un viatge vital tan suggestiu com són les festes del poble per Sant Marc, la moda de Pasqua per l'Alfàs, l'aigua corrent pels cercles de l'hivern, els banys a la penyeta a l'estiu, la pólvora, la banda de música i la llum de la primavera. Què més puc esperar jo que em doni ara al meu poble quan em va regalar tot des dels primers sospirs de la meva vida? Ara, quan torna a la meva Ítaca, sé el que significa haver nascut i haver-me criat ací. Vaig créixer enmig d'un pare, d'una mare i d'una germana, però també enmig d'uns amics i d'unes amigues que sempre m'han acompanyat i que aquí, en aquests darrers temps, m'han tornat a trobar amb molta alegria. I amb uns altres que, desgraciadament, ja ens han deixat, però que han reviscut en els meus pensaments en aquests últims temps. He recorregut mars i oceans davall les veles i la fúria dels vents que també va cantar el nostre Ossas Mar. He vist inaginables ports, m'ha fet amb mercaderies famoses, però sempre tu tens els meus pinzells dos sensacions que tu, poble de Beniarjó, em vas impregnar. L'aroma de la flor de taronger i el perfum de la terra mullada. Eixes sensacions primàries i primeres van ser el punt de partida del meu viatge vital. I ara, enriquit per tot allò que he guanyat, vinc de nou a este poble meu per tornar-vos el que em van prestar ja fa temps. Vos he portat, entre altres coses, una exposició antològica que vaig presentar per compensar la vostra atenció i la vostra estima. Vos he regalat el mural d'una llàgrima més als carrers del poble, dedicat a la memòria de totes les dones víctimes de maltractament. Vos he llegat el quadre que presideix el Saló de Plenaris i que és com una abraçada a tot el poble, vista des del riu Serpis. I per últim, he donat al poble i a l'Església parroquial un quadre a la imatge de Sant Joan Baptista. Però per damunt de tots aquests béns materials, la meva família i jo vos deixem sobretot la nostra estima i el nostre afecte. Qui perd els seus orígens, perd la seva identitat, mos diu Raimon. Sense vosaltres, jo no haguera pres el meu viatge. I per això, ara torno als meus orígens, a les meves arrels
i per senyal d'agraïment vos regale a tots vosaltres els presents del meu viatge i em regale a mi mateix el retrobament amb la meva identitat. De nou vos dono gràcies. Però també vull donar-li gràcies a mi, que sense la seva ajuda moltes de les coses que ha fet no haurien pogut realitzar-se. Així que és tots els honors i medalles que em doneu la meitat que pertenece a la meva dona. Thank you.